Aquest dimarts a la tarda va tenir lloc el ple municipal de l'Ajuntament de Vic del mes d'abril, que va comptar amb 11 punts de l'ordre del dia i 4 mocions. La sessió plenària va durar gairebé 3 hores. En aquesta sessió hem de destacar que es va aprovar la creació d'habitatge social en règim de lloguer a la zona de la Serra de Sant Ferm i també va aprovar una moció per revisar la distinció de biguetà il·lustre a Gabriel Avilés. Un dels punts que va aixecar més debat entre els diferents grups municipals va ser l'aprovació de l'inici d'expedient per construir habitatge de protecció oficial en règim de lloguer a dues finques situades al barri de la Serra de Sant Ferm, propietat del mateix Ajuntament. Aquest pas preveu obrir un concurs públic per a l'adjudicació de construcció d'aquest tipus d'habitatge. En aquest punt, tota l'oposició va carregar respecte a la gestió d'aquest solar en el passat. En el cas de la CUP, va afirmar que no comparteix ni els antecedents ni la solució que es proposa, i sí va destacar que sí caldria apostar per pisos socials, però potser primer caldria incentivar l'ocupació dels habitatges buits que hi ha a la ciutat. Finalment, en aquest punt, va ser l'alcalde de Vic que, en nom de CiU, va recordar que en els processos de participació ciutadana han sorgit propostes d'incrementar els habitatges socials i, precisament, la solució que es proposa va en aquest sentit. El punt, doncs, va ser aprovat pels vots a favor de CiU, PSC i Iniciativa, el vot en contra de Plataforma, CUP, Esquerra i Sí, i l'abstenció dels regidors no adscrits, Josep Anglada i Marta Riera. La sessió plenària es va iniciar amb la retirada del primer punt de l'ordre del dia que feia referència a donar de baixa el centre de dia i els habitatges tutelats del barri dels Caputxins. Un altre dels punts que es va aprovar va ser crear l'associació de la xarxa C17. Des de fa temps, l'Ajuntament de Vic, junt amb altres organitzacions públiques i privades vinculades a l'àmbit de la C17, comparteixen la voluntat de constituir l'associació Xarxa C17. La finalitat d'aquesta xarxa seria desenvolupar una estratègia de col·laboració per impulsar l'economia productiva. Finalment, de les 4 mocions que hi va haver en l'ordre del dia, la primera, la moció per a l'impuls de la incorporació de clàusules socials en la contractació de l'administració pública local, va ser aprovada per unanimitat. La moció que va presentar Plataforma per oferir el servei de consultoria energètica a les llars va ser rebutjada. La tercera moció presentada per Plataforma per donar preferència als aturats com a membres de les meses electorals també va ser rebutjada. I finalment, la quarta moció, presentada per la CUP per retirar la distinció de biguetà il·lustre a Gabriel d'Avilés, va prosperar encarregant un estudi i informe del personatge per part de professionals i polítics i tot seguit prendre la decisió que reculli l'informe final. Aquesta moció va ser votada amb l'esmena per tots els partits polítics, a excepció de Plataforma, que hi va votar en contra. La comarca del Moianès serà una realitat aquest dimecres, dia 15 d'abril, quan el ple ordinari del Parlament de Catalunya aprovi el projecte de llei que la crea. Aquest projecte de llei es va aprovar, recordem, per la Generalitat, el 31 de març passat. La comarca del Moianès serà el quart punt de l'ordre del dia i es tramitarà per via de lectura única. Això vol dir que la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, presentarà el projecte de llei a la cambra, però no s'iniciarà cap tramitació parlamentària, sinó que es votarà directament al ple. Tot apunta que s'aprovarà per unanimitat. Aquest projecte de llei, doncs, permetrà que el Moianès sigui comarca aquest dimecres mateix, tot i que jurídicament la llei que la crea no entrarà en vigor fins l'endemà, el dijous, quan serà publicat el Diari Oficial de la Generalitat. Aquest projecte de llei aprovat permetrà que després de les eleccions municipals del 24 de maig ja es pugui constituir també el Consell Comarcal del Moianès. Amb aquesta nova comarca, Osona perdrà 338 habitants. L'efecte més directe per a Osona serà la pèrdua de Collsuspina, que s'incorporarà a la comarca del Moianès. Això vol dir que Osona es quedarà a partir d'ara en 50 municipis justos, 338 habitants menys i un 1,20% menys del seu territori. La Generalitat de Catalunya ha donat llum verda a la construcció de l'edifici definitiu de la nova escola d'infantil i primària de Roda de Ter, Emili Teixidor. El govern de la Generalitat va aprovar en una reunió el passat 10 de març una partida de 4,3 milions d'euros per a l'execució de les obres de construcció del nou edifici.
L'alcalde Jordi Serra va explicar que des de l'Ajuntament de Roda encara no es té cap resolució escrita d'aquest acord, però que la mateixa consellera d'Ensenyament li va comunicar per telèfon. El proper pas és la licitació de les obres, un pas que no serà ràpid, segons preveu l'alcalde, però que des de la conselleria se'n va assegurar que ja hi ha partida en el pressupost del 2015. Així doncs, l'alcalde de Roda de Ter valora molt positivament aquesta notícia i assegura que tots els tràmits polítics ja estan presos i ja només queden els tràmits administratius. Aquesta és una notícia molt esperada per Roda de Ter des que va tancar l'escola concertada de les Dominiques el curs 2005-2006. Amb aquest tancament, Roda es va quedar només amb una escola pública d'infantil i primària, però es va aconseguir que el curs següent ja funcionés una nova escola pública a Roda de Ter, tot i que es va ubicar de manera provisional en uns locals propietat del Bisbat de Vic. Han hagut de passar 9 anys de tràmits per arribar fins aquí. Però ara la Generalitat de Catalunya destina una partida de 4,3 milions d'euros per tirar endavant la licitació de les obres i la seva execució. Quan queda poc més d'un mes per a les eleccions municipals del 24 de maig, les assemblees territorials de l'ANC a la comarca d'Osona organitzen un aplec independentista el proper dissabte dia 18 d'abril. Es farà a la Rambla del Passeig de Vic i pretén escalfar l'ambient de cara a les imminents cites electorals, que seran clau per al procés que viu Catalunya cap a la independència. L'aplec començarà a les 6 de la tarda amb l'arribada de les territorials des de cada poble i amb l'actuació dels Segals d'Osona i altres grups d'animació popular de la comarca. Tot seguit es presentaran les territorials i les candidatures que han signat el compromís de l'ANC Ajuntaments per la Independència. També hi haurà un torn de parlaments que comptarà amb el vicepresident de l'ANC, Jaume Marfany, el membre de la Junta Nacional d'Òmnium, Marcel Mauri, el membre de Sumaté, Gabriel Rufián, i el president de l'AMI i alcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal. L'aplec independentista es tancarà amb diverses actuacions. Primer, de caire més poètic amb alumnes del Centre de Normalització Lingüística i després la nota musical la posaran Khalid i el Mokhtari i Biel Bernils, Pep Sala i alguns integrants de Bonobos. Finalment, cap a les 9 del vespre, es tancarà la festa cantant els Segadors sota la direcció de Sebastià Verdolet. Aquest acte tindrà continuïtat el dia 29 d'abril amb una trobada de tots els candidats que hagin signat el document. Serà una trobada al Sucre de Vic on es lliuraran els compromisos proposats per l'Assemblea amb la independència de Catalunya. Vic acollirà una nova edició del projecte de subvencions a empreses per la contractació de joves titulats. Per segon any consecutiu, l'Ajuntament de Vic lidera aquesta iniciativa singular, en la que atorga una subvenció a les empreses que contractin a joves de la ciutat menors de 31 anys, joves que estiguin desocupats i que tinguin una formació acadèmica mínima de grau mitjà. L'any passat es van beneficiar d'aquesta subvenció un total d'11 empreses de la ciutat i el mateix nombre de joves que van tenir la possibilitat de tenir un contracte laboral per una temporalitat mínima de 9 mesos. La valoració és molt positiva per totes les parts implicades i és per aquest motiu que l'Ajuntament de Vic ha tornat a apostar per destinar un pressupost per aquesta iniciativa. Poden accedir a la subvenció les empreses que estiguin al corrent dels seus pagaments i no hagin realitzat acomiadaments recents. La contractació amb el jove no pot ser inferior al 50%, ni es poden contractar familiars ni persones que hagin tingut una relació contractual amb l'empresa amb anterioritat. Els requisits dels joves per poder participar són que han de ser de Vic o tenir una antiguitat d'empadronament superior als 9 mesos, ser menors de 31 anys i que tinguin una formació acadèmica mínima de cicle formatiu de grau mitjà. Aquest diumenge passat a la tarda, a l'Atlàntida, es va fer un espectacle conjunt entre diferents escoles de dansa de la comarca i també l'actuació de la companyia XT, unes actuacions vinculades al Dia Mundial de la Dansa a Vic. El dissabte vinent, dia 25, es farà la ja tradicional ballada d'escoles amb motiu del Dia Mundial. Es farà a la plaça dels Màrtirs de Vic, al centre de la celebració del Dia Internacional de la Dansa a la comarca. Seran alumnes de diferents escoles de dansa que presentaran una mostra dels seus treballs.
Ara bé, com a prèvia de la festa a la plaça dels Màrtirs d'aquest diumenge passat, Osona en Dansa va estrenar a les 6 de la tarda a l'Atlàntida un espectacle conjunt que va tenir com a temàtica la pintura. Cada escola es va inspirar en un quadre d'un autor, estil i època diferents per crear una peça dins d'un museu imaginari. Després d'aquests espectacles, la companyia professional XT, formada per 7 ballarins i vinculats a Osona en Dansa, va presentar un fragment del seu treball en procés, Vitaes. La col·laboració amb l'Atlàntida és una de les novetats d'aquest any. Recordem, doncs, que el dissabte dia 25 d'abril a la plaça dels Màrtirs es podran veure alumnes de diferents escoles de dansa que presentaran els seus espectacles. En cas de pluja, es traslladaran al recinte firal del Sucre. Després de més de 5 anys de davallada constant, el Sant Jordi de l'any passat va suposar un punt d'inflexió i la venda de llibres durant la Diada va créixer un 5%. El gremi de llibreters confia ara que aquesta tendència a l'alça es consolidi i per aquest Sant Jordi s'espera vendre més d'1,4 milions de llibres i superar la facturació de l'any passat, que va ser de 19,2 milions d'euros. Una xifra que ja s'apropa més als 20 milions d'euros facturats durant els anys anteriors de la crisi i que suposa entre el 5 i el 8% del total de vendes anuals. El seu president, Antoni Daura, ha explicat que, com cada any, la literatura, els llibres infantils i els títols mediàtics tornaran a ser els més venuts aquest Sant Jordi. El Gremi de Llibreters de Catalunya encara amb esperança les setmanes prèvies a la Diada de Sant Jordi, perquè, com cada any, sigui una jornada de festa, de llibres i de la cultura i que la gent surti al carrer. Així ho ha expressat el president de l'entitat, Antoni Daura, que ha afirmat que després de la baixada sostinguda que han tingut els últims 5 o 6 anys, sembla que això s'ha aturat i la situació comença a remuntar mica en mica. Amb tot, Daura ha apuntat que, tot i la crisi, per Sant Jordi sempre hi ha hagut un parèntesi i la gent responia i sortia al carrer igualment. De fet, l'any passat ja va suposar un punt d'inflexió per als llibreters, ja que les vendes per Sant Jordi van augmentar un 5%. Es van vendre un total d'1,5 milions de llibres i la facturació va arribar als 19,2 milions d'euros. El president del Gremi de Llibreters ha explicat que esperen que enguany se segueixi la mateixa línia de seguir pujant i se superi el nombre de llibres venuts el 2014. Doncs enguany esperem seguir amb la línia de l'any passat i seguir pujant. L'any passat vam tenir una millora d'un 5% de venda respecte a l'any 2013 i aquest 2015 esperem que aquesta pujada es segueixi, no? I si pot ser encara la superem. No? Pel que fa als llibres més venuts, Daura ha explicat que en aquests moments no hi ha cap títol que despunti, ja que, segons ell, normalment apareixen la setmana de Sant Jordi o fins i tot el mateix dia, en funció de qüestions totalment alienes al coneixement dels llibreters. Tot i això, el llibreter ha assegurat que els gèneres que es venen més són la narrativa, els llibres infantils i els títols més mediàtics. Malgrat tot, Daura ha afirmat que el pes econòmic dels títols més venuts és relativament baix. I en aquests moments encara no tenim cap previsió, ni tampoc, com cada any, nosaltres creiem que s'hagin de focalitzar només en una desena o una dotzena de títols, sinó que sempre diem que aquest dia l'important és sortir, a remenar, a trobar la lectura i que, de fet, aquestes llistes que l'endemà surten del rànquing, tots aquests títols en conjunt no arriben ni al 10% dels llibres que es venen. Per tant, té una importància mediàtica que innegable, però des d'un punt de vista econòmic el seu pes és relativament baix. Daura ha apuntat que cada cop més els llibreters es troben amb la problemàtica que els editors fan tirades més ajustades. Segons el president del gremi, això pot suposar un problema, perquè molts cops per Sant Jordi es queden desproveïts d'alguns títols. De fet, els editors, tot i que no han baixat gaire el nombre de títols, sí que fan unes tirades poder més ajustades i això sempre és un problema perquè com que Sant Jordi, per culpa dels editors que han volgut convertir-ho com un moment, diguéssim, de sortida important de novetats, passa que costa molt fer previsions de vendes i això fa que alguns títols ens quedem desproveïts, no? I per tant calgui fer reedicions ràpides. I això és un dels hàndicaps que té Sant Jordi, és a dir, que no tenim gaire capacitat de maniobra, no? Un dels altres problemes recurrents dels llibreters és l'intrusisme. Segons el president del gremi,
Sembla que per Sant Jordi tothom es vegi amb cor de sortir al carrer i vendre llibres, ha lamentat. Sí, l'entusiasme sempre és un problema, perquè aquell dia doncs, tothom sembla que es vegi amb cor de sortir al carrer i vendre llibres quan no són llibreters la resta de l'any. No? Això a poc amb les diferents autoritats municipals ho anem intentant d'anar doncs, acotant, ells en són conscients, es va intentant doncs, acabar amb segons quin tipus de parades diguem-ne que no correspondrien, però clar, no pots posar un policia a tota la via pública, no? I per tant sempre hi pot haver-hi punts en què això sigui complicat. No? El llibre en paper continuarà sent el gran protagonista de la Diada de Sant Jordi. De fet, Daura ha explicat que el llibre digital va fent el seu recorregut, però ha apuntat que es tracta d'un recorregut molt més modest del que inicialment es pensaven. El president del Gremi de Llibreters creu que Sant Jordi és un dia per sortir al carrer, entrar a les llibreries i remenar les parades. I en canvi, el llibre digital és una compra que se sol fer des de casa. Per això, Daura ha augurat que el percentatge de les vendes del llibre digital serà molt més petit al costat del llibre tradicional. La comunitat aranesa va rebre amb curiositat i expectació l'exposició itinerant Punt de trobada La nostra força, de l'Agència Catalana del Consum. Instal·lada a la concorreguda avinguda Pas de Ro, a l'espai ocupat antigament per les casernes militars de Viella, l'exposició inaugurada dilluns 30 de març romandrà en aquest indret per espai de dues setmanes. La consellera de Turisme, Comerç i Consum del govern aranès, Anna Díaz, confiava que la mostra serviria també per donar a conèixer la pròpia oficina de defensa del consumidor del seu govern, que també dona resposta a consultes i reclamacions sobre aquesta matèria. Aquesta exposició de consum, aquí a Viella, com a capital de la Vall d'Aran, el que intentem és que doni informació a tots els consumidors, tant dels propis aranesos, de la gent que vivim a la Vall d'Aran, com d'aquests que ens visiten. I pues, és una manera també de mostrar la nostra atenció al públic i que les nostres empreses pues, també compleixen els requisits de la llei de consum de la Generalitat de Catalunya. Les reclamacions més habituals no difereixen de les recurrents a d'altres territoris del país, queixa sobre telefonia i sobre energia. Als sectors hi ha molt sobre energia i telefonia, i després sempre pot haver-hi de cara quan durant la temporada d'hivern alguna consulta o reclamació que pugui venir per lo que és l'estació d'esquí o les activitats que es poden fer a la natura. L'exposició Consum Punt de Trobada ofereix una presentació interactiva que ben de pressa va atraure l'interès dels primers joves estudiants visitants que tenien interès per saber dels seus propis hàbits de consum. L'apartat, dedicat a objectes i articles retirats del mercat per la seva perillositat o per no estar homologats, crida força l'atenció del visitant. La mostra recorda als consumidors que han de prioritzar la informació clara i precisa i, sobretot, fidedigna, que s'ha de practicar un consum reflexiu, que s'ha de llegir atentament les instruccions dels productes, que s'ha de tenir en compte la importància del consum respectuós amb el medi ambient, entre d'altres consells. El director general de l'Agència Catalana del Consum, moments abans de procedir a la visita d'autoritats, va recordar la necessitat que tothom sàpiga que té drets però també deures i que s'ha de vetllar pel compliment. Consum Punt de Trobada és quelcom més que una exposició. És una forma interactiva de conèixer no només els drets com a consumidors, sinó també els deures, de veure una mica doncs, quin perfil de consumidor tenim a través dels interactius, una forma de conèixer la informació que es dona a través dels mitjans de consum, tant de l'Agència Catalana de Consum com d'aquells mitjans més propers en el consumidor, com són els locals, com són els comarcals. Alfons Conesa va recordar altres aspectes relacionats amb el consum, com per exemple com es fan les mediacions, com es tracten les alertes i sobre quines són les demandes més recurrents a les oficines de consum. Altres aspectes que es poden veure en l'exposició són aspectes com es fan les mediacions, el procés doncs, d'inspecció que fa l'agència, com tracta els temes de les alertes que arriben i que signifiquen productes insegurs o que van en perjudici de la salut.
i que, per tant, s'ha d'actuar, s'han d'aïllar, s'han de retirar del mercat, s'han de destruir, si verdaderament es confirma que són perillosos. Per tant, tota aquesta acció es pot veure des de l'exposició. L'exposició Consum Punt de Trobada està formada per uns mòduls amb accés per l'avinguda Pas de la Ró i sortida a la part posterior a tocar l'ampli aparcament de les antigues casernes de Viella. Els veïns de Viella i de l'Aran disposen de 15 dies per a visitar-la. També atrau molt els visitants i turistes que durant tot l'any fan cap a la paradisíaca Vall Aranesa. L'equip sènior del femení Osona ha disputat doble competició esportiva aquest cap de setmana. Dissabte, en la 25a jornada de Lliga, es va enfrontar el Club Bàsquet Argentona, que també ocupa les places de la zona alta de la classificació, però va poder mantenir la imbatibilitat gràcies a una victòria 70-65. Diumenge al matí, el Vicus femení Osona es va enfrontar al Club Bàsquet Tona. El desgast de la tarda anterior no va passar factura al femení Osona, que va aconseguir una victòria més còmoda al poder guanyar aquest partit de rivalitat comarcal, per 61-40. Ara, l'equip es troba líder en solitari i amb 3 victòries d'avantatge, més el bàsquet average a favor davant el seu primer perseguidor, AE Badalonès, quan només falten 5 partits de Lliga per acabar el campionat. Per altra banda, dels equips inferiors del club, destaquem el Junior Taronja, que dissabte no va fer un bon partit a casa, i va acabar perdent davant el Club Bàsquet Cervera per 45-54. Tot el contrari, el Cadet 99, que malgrat perdre també a casa davant el Club Bàsquet Tarragona per 63-69, va fer un dels millors partits de la temporada. De la competició d'aquest cap de setmana, també destaca la victòria del Júnior 98 diumenge a les Franqueses del Vallès per 40-45, juntament amb la victòria del Cadet Blanc davant el Club Bàsquet Vilassar per 52-43. I del Cadet 0, que va guanyar 55-38, el Club Bàsquet Jovial La Salle de Manresa. En categoria infantil, l'equip taronja va perdre a la pista del Club Bàsquet Almeda de Cornellà, mentre que l'equip negre va sortir derrotat davant el Club Bàsquet Joventut Les Corts en un mal partit de les osonenques. La jove jugadora del Vic Tenis Taula, Noa Muñoz, va fer un gran partit contra Anna Viscardi, vencent per 0-3 i aconseguint l'únic punt del conjunt biguetà. El Vic Tenis Taula es manté cinquè en la classificació en plaça europea. El Vic Tenis Taula de la primera divisió estatal masculina de tenis taula ha aconseguit 2 importants victòries en el seu doble desplaçament a les Illes Balears. Dissabte va guanyar el conjunt Tenis Taula Sant Jordi per 2-4 i el diumenge el Club Tenis Taula Santa Eulària per 1-5. Amb aquest doble triomf es col·loca empatat amb el Club Tenis Taula Torelló en el segon lloc de la classificació a manca de 2 jornades pel termini de la Lliga regular. La jugadora del Vic Tenis Taula, Noa Muñoz, va ser la guanyadora del top infantil Promeses disputat al Poliesportiu de Reina Elisenda de Barcelona. Després de ser primera a la fase de grups, va superar totes les seves rivals en les eliminatòries. En el primer partit, ben dirigida per la banda per Lluís Peix, va vèncer a la cap de sèrie número 1, Lídia Rico, del Club Tenis Taula Ripollet, per 3-1. La seva companya d'equip, Andrea Vidal, no va poder superar la fase de grups després de que un triple empat no la favorís. La també jugadora de l'escola del Vic Tenis Taula, Sílvia Coll, tot i sempre benjamina, va ser la primera de la fase de grups en l'Open de Joves Horitzó B de Girona i va ser finalista aconseguint l'ascens a l'Open Horitzó A. Anem a fer un repàs als resultats esportius del cap de setmana i comencem parlant per l'Hoquei Lliga. El Club Patí Manlleu segueix amb esperances encara de mantenir-se a la categoria, a l'Hoquei Lliga. I és que aquest cap de setmana ha aconseguit vèncer el Calafell amb un resultat de 4-2. Conscients de la necessitat de la victòria, els manlleuencs van lluitar molt valentament contra aquest Calafell, que també s'hi jugava molt. Ferrés va marcar 2 gols a la primera part i Julià també en va marcar un. Ja a la segona part, Méndez va marcar el quart gol del conjunt de Quim López. El Voltregà va jugar a casa, en aquesta ocasió contra el Club Patí Vilafranca, amb un resultat d'empat a 3 gols.
Tot i que la recta final del partit, el Voltregà va tenir dues oportunitats molt bones per a poder desfer l'empat, al final no va ser possible i la cosa va quedar en taules. Parlem també del Club Pativic, que va jugar a la pista de l'Igualada. El Montbus Igualada va aconseguir emportar-se els 3 punts amb un resultat de 3-2 contra els biguetans. L'entrenador d'aquest equip, Ferran Pujalte, assegurava en declaracions després del partit que no havien estat gaire encertats. Parlem també de futbol i concretament de tercera divisió. El Manlleu va perdre Palamós amb un gol de falta. El resultat final del partit, guanyat per la mínima pel Palamós, va ser d'un gol a 0. Un gol que va marcar un exjugador manlleuenc, Cristian Del Moral. Aquest dimecres el Manlleu rep el Prat, un equip que lluita per al play-off. I avui acabem l'informatiu amb imatges de la trobada de puntaires que es va fer aquest dissabte passat a la plaça dels Màrtirs, al barri dels Caputxins. És una iniciativa que va aplegar una bona colla de puntaires per tal de dinamitzar el barri i que la gent s'hi apropés. Found an ocean in your eyes, and sick an island in your arms.